Que bé. També ballar. A tu t'ha agradat ballar? Molt bé. Al Pau li ha encantat. Jo m'he sentit alegre. Jo m'he sentit com una cabra perquè estava molt mogut. Jo m'he sentit trista. Jo he volat això perquè m'ha semblat que hi havia una persona tocant una guitarra i que feia com un riu que feia un soroll. Jo he sentit que he connectat amb un ocell i que estava al cel. Com sona la música?
estaven com lluitant els de les cintes contra els dels zeros. Jo m'he imaginat que estaven com jugant en la terra, l'aigua, les pedres. A mi m'ha semblat que era com una aventura per les coses que feien. Perquè he pensat que em representa més perquè és com la natura, la tranquil·litat. He notat com un canvi de ritme molt gran, diguem, perquè al principi era com molt lenta, però després començava més matxosa. I hem començat com molt plegats, però després també hem acabat així, és com el cicle de la vida.
que ha fet Jesús pintar amb la música? A mi m'ha agradat moltíssim. Jo m'he sentit nerviosa. Jo m'he sentit llençador. A mi m'ha agradat molt el que he fet i estava molt tranquil·la. A mi m'ha agradat. A mi m'ha agradat pintar.